Home, la valoració molt positiva, perquè la veritat que durant aquests 25 anys he disfrutat del que més m'agrada, que és el futbol, no? He viscut sempre pensant en el futbol, en cada diumenge, en cada entrenament. La veritat que jo sabia que algun dia o altre aquest moment arribaria, però bueno, gràcies al fet de cuidar-me, tindre uns bons hàbits i uns bons valors i la il·lusió de millorar cada dia, m'ha fet que ho pugui allargar fins als quasi 44 anys, que és molt estrany dins del món del futbol. I realment a mi el futbol sempre m'ha agradat, sempre m'ho he pres com una manera de viure, com una manera de viure i divertir-me, en aquest cas. I, bueno, i des del primer dia que vaig debutar com amateur, amb 18 anyets al Vilafranca, fins al dia d'avui, pues, sempre m'ho he pres com un joc. Un joc seriós, amb ganes de competir, ¿vale? Però competir sempre amb l'honestedat i la humilitat com a bandera. No? Ostres, doncs mira, de gols n'hi ha molts, clar, a més, amb 322 gols oficials que he marcat durant la meva trajectòria, clar, tots els gols són especials, tots. Inclús el que guanyes 0-1 al minut 93, un gol del playoff o que et dona un playoff, el gol que et dona un 5-0, al final, ja et dic, em quedo amb tots. A nivell, diguéssim, més romàntic, em quedo amb el primer gol que vaig fer contra el Vilafranca, el tinc gravat a la retina, és amb un Vilafranca 3-0, i vaig marcar dos gols. Ara et dones compte realment de totes les fites que he anat lograt. En el moment no ho penses, perquè tu no penses en cap moment ser el màxim golejador del Vilanova, ni tindre tants ascensos, ni ser no sé quantes vegades Pichichi, ni ser el màxim golejador històric català de la història, no? I quan acabes i gent com tu, periodistes o gent del futbol català, et donen aquestes dades i dones compte de tot el que he pogut lograr, doncs evidentment estic molt orgullós d'haver-ho fet i molt content de tindre aquest historial o aquest currículum, la veritat que sí. Doncs la veritat que molt bon record. Pensa que per un futbolista amateur, com és en el meu cas, aquella època els que jugàvem a la selecció catalana amateur i jugàvem a la Copa Regions UEFA premiaven amunt per anar a jugar a aquell partit. Vaig tindre també la sort de ser l'últim seleccionat en aquest aspecte, no? I a més, doncs imagina't, amb un Camp Nou, Catalunya, el meu país, la meva selecció, i contra Argentina de Leo Messi, saps? Pues la cirereta, el pastís aquest, a la trajectòria de dir, escolta, si poguessis ser internacional, jugar en un estadi contra una selecció, què escolliries? Doncs hagués escollit jugar això, al camp del Barça contra Argentina i amb la selecció catalana. Per tant, tinc molt bon record i és aquesta repeteixo, cirereta al pastís, que m'enorgulleix molt, i a més, ja no per mi, perquè a mi representa que és quan em va tocar la loteria, però jo era molt conscient que jo representava el que era el futbol català amateur, val? Que moltes vegades està molt oblidat, es parla molt de futbol professional, i en aquest cas la gent del futbol amateur s'ha de tindre en compte perquè és la majoria. Totalment, totalment, és fonamental. Si no arriba a ser primer pels meus pares, el tema hàbits, valors, que em van donar des que era petit, val? El fet del sacrifici, la constància, vale? el voler una cosa i lluitar per aquella cosa, això és una cosa que, evidentment, si no t'eduquen així els teus pares i no t'ho inculquen, és molt difícil d'aconseguir, perquè el futbol et dona moltes alegries, però també tens moltes decepcions, no? Un cop jo vaig anar evolucionant, doncs, a nivell de la meva dona, diguéssim, doncs, la Lourdes i els meus dos fills, doncs, què haig de dir? Doncs, superagraït, no? Perquè és molt sacrificat. Pensa que hipoteques tots els caps de setmana de pràcticament tot l'any, jugant a tercera divisió, segona B, 4 entrenos a la setmana, vius per això i evidentment sacrifiques molt de temps familiar. Però la veritat que amb molta il·lusió, molta il·lusió. Sí que també vull dir i aprofitar que des del Club de Futbol Igualada, des del primer moment que vaig fitxar, em van tractar superbé. En el moment que vaig prendre la decisió de deixar de jugar en actiu, en Marc Abestany, el míster, em va oferir la possibilitat d'estar al cos tècnic, de ser el segon entrenador. I la veritat que, bueno, jo en el seu moment, conforme, tot i ser mestre d'Educació Física de l'Escola Pia de Vilanova, doncs jo em vaig treure la titulació que correspon al tercer nivell d'entrenador i la veritat que amb moltes ganes i molta il·lusió d'afrontar aquest nou repte i aprendre, perquè començo de zero, però amb ganes com si fos un nen amb sabates noves. Primer de tot, a un nano jove, que sobretot que el futbol no li faci perdre l'oremus, ¿vale? Que estudi, primer els estudis, sobretot, ¿vale? Sempre. Sempre, estudiar el que sigui, un ofici, una carrera, el que sigui, estudiar. A partir d'aquí que jugui a futbol per passar-ho bé, per disfrutar. I si amb un equip no juga, doncs que en comptes de jugar al cadet A, que jugui al cadet D o al cadet Z, però que jugui. Al final s'ha de jugar per disfrutar. I el futbol sí que
és una gran via a nivell d'adquirir uns hàbits i uns valors que són molt vàlids després per la vida d'un mateix. Vale? Això m'ho ha ensenyat el futbol. Val? I tindrà moltes pedres al camí, molts pals a les rodes, moltes decepcions, però tot això és un aprenentatge constant que fa que el creixement a nivell humà i de persona sigui molt més gran. Val la pena per això. Però sobretot, ja et dic, valors, hàbits i la humilitat com a bandera. Això ho tinc claríssim.